matarem dos pardals d'un tret perquè aquesta moció de la CUP és calcada a la que també ha presentat Esquerra aquest dematí i en la que ja avanço que no intervindrem. Dues mocions que, sota la falsa aparença de benestar i justícia social, aixopluguen un perillós retrocés econòmic, democràtic i jurídic. Volen prohibir la compra especulativa. Primer potser haurien de definir-nos què és exactament una compra especulativa, perquè sembla una d'aquelles expressions patentades per l'extrema esquerra que serveixen per convertir en sospitosos els propietaris i en delinqüents els inversors. En economia, especular vol dir anticipar-se al valor futur d'un actiu, ja sigui un pis, una acció de borsa o un terreny. Es considera especulació que una família catalana compri un pis pensant en estalviar, en invertir o simplement en garantir el futur dels seus fills? Per vostès sí. El que fa 4 dies era motiu d'orgull, avui ho revesteixen de delicte. Redueixen el greu problema de manca d'habitatge a l'especulació. La manca d'oferta per culpa de la inseguretat jurídica que pateixen els titulars i l'accés de demanda que emana de les seves polítiques suïcides i migratòries no hi deuen tenir res a veure en tot plegat, oi? Dècades de falta d'obra nova, traves urbanístiques, burocràcia interminable, plans suspesos, límits d'alçada inflexibles, moratòries i més de 2 milions d'habitants fruit de la invasió immigratòria que patim per acabar assenyalant i culpant la família que compra un pis per compensar un xic les jubilacions de misèria que els hi esperen. Perquè suposo que ho veuen, oi, que les seves propostes afectaran més les famílies catalanes que no pas els grans fons? Qui quedarà atrapat sota aquesta regulació no seran els fons voltors que compten amb desenes d'advocats i assessors, seran la Maria, en Pere o l'àvia Montserrat. Qualsevol manual de primer de carrera t'ensenya que quan es limiten la compra i la inversió baixa l'oferta i quan baixa l'oferta el preu puja. Vostès són aquí per criminalitzar la normalitat. Ara s'han fixat en qui compra pisos per compensar la pensió o deixar en herència unes escriptures als seus fills o nets. Demà què faran? Penalitzar qui compri pa i el congeli? El text que presenten vulnera lleis de la Constitució espanyola. Sí, aquella que havien de derogar abans de marxar espaordits cap a Suïssa, però que continua més vigent que mai. I també vulnera la Carta dels Drets Fonamentals de la Unió Europea, en el sentit que tota persona té dret a gaudir de la propietat dels seus béns, exceptuant casos en què s'acrediti utilitat pública i es procedeixi a indemnitzar justament. A veure quin tribunal europeu compra això de que és utilitat pública evitar que algú compri un pis per invertir. Molta sort en aquesta empresa. Restarem alerta a aquesta deriva precomunista, inherent a la CUP, però innovadora a Esquerra. Avui volen prohibir la compra especulativa. Demà què prohibiran? La compra sospitosa i demà passat la compra innecessària? A veure si aviat només podrem comprar un pis amb el segell halal de vulnerabilitat que ens dispensi serveis socials. Control de preus, control de propietat, control d'ús... En definitiva, pèrdua de llibertat individual i vulneració flagrant de drets fonamentals. I en acabat es vindiquen progressistes. Defensar el dret a la propietat privada no és defensar privilegis, és defensar el dret a l'estalvi, a la inversió, el dret de generar oportunitats, de construir-se un futur. Ara haurem de demanar perdó o permís per voler prosperar o per incrementar patrimoni? Els amoïna l'habitatge, sembla. Deixin de subvencionar l'efecte crida immigratori i tanquin fronteres. Ens en sobrarà d'habitatge. Tant que tots podrem tenir segona residència. Gràcies, diputada.